el derecho civil solo regula las relaciones entre las personas. Y como decía Burriel, hay gente que viene a pedirme que matrimonios que me piden que hacer un testamento en el que uno quiere dejarle al otro todo y el otro al otro todo cuando mueran. Dejar al cónyuge viudo todo. Y eso, conforme al derecho castellano, no es posible. Pero a ellos todavía les queda esa impressió de la llibertat de testar que existia en València. La potestat per a legislar en matèria de dret civil ens permetria millorar moltíssimes coses. El dret civil és el dret que toca al funcionament habitual de les persones i en aquest sentit és un dret que a Madrid l'ordenament central canvia molt a poc. O sigui, les persones amb discapacitat continuen sense tindre els drets que haurien de tindre, les relacions paternofilials continuen sense desenvolupar-se, tenen una arrel del segle XIX. Si ens deixaren legislar, com fan altres comunitats autònomes, tindríem un dret civil, que és el que s'aplica a les persones, molt més modern i millor. Los regímenes constitucionales no solo se modifican a través de las técnicas de reforma constitucional, sino también de una institución que se llama mutación. Muta la sociedad, muta el régimen, mutan las instituciones. Y tiene la misma obligatoriedad que la reforma. Es un cambio constitucional evidente.